com et va vindre la vocació de ser projeccionista? Pues quan tenia 7 o 8 anys em van deixar per Nadal els Reixos una màquina NIC. I entonces vaig veure jo que era bonic això, i els amics del carrer, que vivim al carrer del Vinat, pues els diumenges fem cine per a esperar. I com veig ambient del personal mirant pel·lícula i comentant-la, pues em va agradar fer cine. I d'ahir va vindre l'afició del cine amateur i del cine amateur a projeccionista de 35 mil·límetres allà. Sí, i quan vas començar a ja projectar en un cine? Pues tenia uns 18 anys, ahir a les escoles pies n'hi havia un cine i feia falta un operador. I un xic que n'hi havia allà que s'anava a la mili, pues em va dir, vols fer, t'ensenyo i faràs tu el cine? Dic, ho fem els diumenges per esperar al cine. Dic, pues sí. I vaig intentar, em vaig ensenyar i em va agradar. I tots els diumenges, pues, aquests xiquets se'n van a la mili, jo ensenyava, pues vaig quedar jo fent el cine. Vaig quedar d'operador a les escoles pies. Això seria en l'any 65, 1965. I quina era la responsabilitat d'un projeccionista en eixa època en la cabina? La responsabilitat era en el material del cine, la pel·lícula, perquè les pel·lícules valien molt diners. Entonces tenia la responsabilitat de no trencar-la, no estropear-la, i la responsabilitat de fer una bona projecció perquè el personal no renegara, no es queixara, que se n'anaven ben contents quan s'acabava la sessió. I com es preparaven els programes de cada cap de setmana durant els temps que estigueres de projeccionista? I quins anys van ser els que vas estar de projeccionista? Pues jo vaig estar, vas començar l'any 65 i després en el 70 me vaig anar a la mili jo. I entonces en la mili em vaig treure el carnet d'operador militar i el de civil. Els diumenges dedicava això, per esperar, i entre setmana treballava jo amb mon pare, perquè jo tenia una tintoreria. Sí, i els programes que se feien eren sessions dobles? Pues feien dos programes, bueno, dos sessions. Una a les 3:30 i l'altra a les 7. A les 3:30 venien més de xicons, xiquillos, i allà a les 7 ja venien persones majors. I a més de projectar, clar, tu tenies un treball que era entre setmana, o sigui, que tu compaginaves el treball i després al cap de setmana treballaves com a projeccionista. Quan estava a l'escola pilla, com fent cine només els diumenges, jo els dissabtes m'anava i preparava la pel·lícula. O sigui, treia la pel·lícula del sac i les posava en les bobines, preparava. I el diumenge ja projectava. Però quan va vindre a mili, que vaig anar ja a un cine a treballar, ja hi treballava de dilluns a diumenge. Entonces jo, per la vesprada, m'anava un poquet més antes, perquè ja a les 6:30 i a les 7:30 es començava el cine, i entonces preparava ja la pel·lícula. Com normalment fent, la majoria de pel·lícula fent un dia o dos, doncs m'anava 2 vegades a la setmana a preparar. I què és el que realment te gratifica d'aquest ofici en l'àmbit personal? Perquè veig aquesta sala i, bueno, reflexa molt la teua passió per al cine. Sí, ja dic que jo, quan em van deixar la màquina NIC, quan he minut, em va agradar el cine, i entonces que sempre m'ha dedicat al cine amateur. I hasta que era major, pues, m'ha fet un cine sin casa. Quan em vaig casar em vaig deixar de fer de projeccionista. Entonces ja em vaig dedicar més a la feina de casa, i mon pare ja va faltar, em vaig quedar en casa jo portant la tintoreria, ja no podia jo dedicar-me a l'ofici i a la feina de projector, ja era massa agobiat. Sí, realment... Després, al jubilar-me, pues, van muntar esta sala i vaig fer així un cine per mi, personal. Sí, clar. I el que jo entenc sempre que treballar en un ofici com el de projeccionista, d'alguna manera,
tenia que agradar al cine. Jo sé que n'hi ha projeccionistes que no tenen aquesta passió. Hi ha projeccionistes que es dediquen a aquesta faena perquè no tenen altra faena. I jo no, jo era al revés. Jo dedicava per afició, perquè m'agradava. Perquè estar els diumenges tancat en una cabina i quan més festa és, més treballaves, pues no li veig a una persona que no li agrada aguantar això. El que ho aguanta és perquè no té altra feina i va al jornal. Jo ho feia per afició. I el que no es dedicara o ho fera d'una manera no passional, pues també se notaria en la projecció. Claro, el tindre a agradar-te, pues, tens més interès a perfeccionar tots els detalls de l'enfoque, de l'enquadre, de donar la llum ben feta, perquè antes anaven carbons, tots els carbons no estaven ben centrats, es notava la pantalla amb menys llum, més llum, i entonces al tindre afició i agradar-te, pues estàs més en els detalls eixos. Que no uno que va a la faena, a guanyar el jornal i si no està algo enfocat, pues no està algo enfocat. N'hi ha que fer les coses, sentir-les... Dedicar-te a lo que t'agrada. No el mateix uno que va al jornal que uno que està per agradar-li. També és més detallós en l'enfoque i en tot el que... En la mateixa projecció. Exacte. I ara, què opines de la situació on ha plegat l'ofici de projeccionista amb les medides preses pels empresaris amb l'excusa del canvi del sistema analògic al digital, prescindir d'uns dels oficis més lligats a la història de les sales del cinema? Antes era un ofici, que es dedicava més a la faena perquè era més complicat. Treballaven més parlem en ferramenta, que la pel·lícula. Dedicaven més a muntar, a pegar, a enrotllar, a muntar a la màquina, el sonido de la màquina, tot això. Ara tot és automàtic. Ara quan posen enxufen el disco duro i ja va soles. I des que s'acaba tot al final, tot el mateix, mateixa monotonia. No sent ni ruïdo ni res, com si passava un any i ni t'enteres de res. Va sol, això. I fa un milagre, va sol, i la pantalla. Antes no, antes era faena. Antes era una vocació i el que he dit antes, que era una obligació estar damunt de la faena perquè, ja dic que tot era a base de mecanisme. Pel·lícula, muntar, llevar, posar carbó, rebobinar, muntar, passa d'una màquina a l'altra, tot això era una faena. Ara no és faena. Rutina. Ara hi ha una rutina que te'l porten ja fet, li apreta el botó i a marxar. Quan s'acaba la sessió, perquè pel·lícula no es pot dir ja, perquè ahir no existit pel·lícula. Ahir és tot electrònica, no existit pel·lícula. Perquè nosaltres diem pel·lícula perquè és com si diguérem l'escut, l'emblema. Perquè ara quin emblema pot fer-hi? Què poses? Un casset, el casset ha desaparegut. Què poses? Un DVD, que és un disquet, això també ha desaparegut. Què poses? Un pin-drive d'aixòs, USB, això també desapareix, com que diu, una targeta. Entonces, al final, què és el cine? Pues l'emblema del cine. En què tu signifiques dir una pel·lícula, un cine, què és? Pues, com tota la vida es va inventar en el cel·luloide de la pel·lícula, que és la perforació i el quadret, pues ara tot està en un rotllo per marcar què és la pel·lícula. Avui en dia, quan se va al cine, percebeixes aquest canvi en la imatge de la projecció de digital a analògic? Veus que la pel·lícula o porta a la imatge encant, bueno, encant i també qualitat a l'hora d'una projecció. Qualitat millor, la que n'hi ha ara que la que n'hi ha abans. La digital no veus ni ratlles i no veus interferències ni res, en el sentit de que es veu nítida la pantalla. Però en una còpia nova de 35... Una còpia nova, si n'hi ha un bon operador i fas canvis entre màquina,
pues no es noto. Si és un bon operador, no noto. El noto és quan ixen els senyals de canvi, de rotllo. El que és operador, que no l'operador, jo he tres piques que ixen de la pantalla i no noto. Però el que si la pel·lícula té uns quants passes, que ja està algo ratllada, noto la qualitat de la projecció i més si porta una làmpada Seno que és igualeta a llum i blanca, permanent, pues es nota en les ratlles que porta la pel·lícula analògica a la digital. La digital és perfecta, mentre que l'analògica, si està algo tocat ja a la pel·lícula, alguns passes, es nota a un bot, els empalmes que n'hi ha vegades boten, si està un empalme molt mal fet, que n'hi ha operadors que no tenen gràcia per fer-los, i alguna ratlla que té, o algo de pols que s'ha pegat en la pel·lícula que es nota en la pantalla. És més neta la digital que l'analògica. Sí, està clar que és més neta, però perquè l'analògica és mecànica, la digital és electrònica. És una cosa fija, sense meneos. Però no té els matisos que té el cel·luloide. Per l'operador, li agrada més, el que és operador li agrada més el ruïdo, l'encanta, muntar, tot això. Però el que està sentat allà, l'espectador que està sentat en la butaca allà, vol una bona projecció, que no n'hi hagi interrupcions de trencar-se la pel·lícula, que es pot trencar, i vol veure que no hi hagi meneos en la pantalla i vol veure una cosa nítida. Però n'hi ha altres problemes en el digital que no està en el 35. Vull dir, les averies i al final el dependre d'un... Si en el disco duro o en el disco s'estropea o... està ben gravat, ja saps que és bé. Ara, si està mal gravat, doncs serà el mal gravat. Això ja és al muntar-ho de primera hora. Però tu, un operador que està projectant en analògic, tu poses la pel·lícula i potser hi ha un piquet que no t'ha donat compte malament i bota o es trenca la pel·lícula. Mentre que el digital, si ja l'has fet la prova i veus que de primera hora va bé, passa bé. És difícil que es trenqui un disco duro en aquest moment. Però la pel·lícula analògica, tu el penses que està bé i hi ha algun piquet o alguna malament, que al passar el trenca, el maneja i es trenca la pel·lícula. I para, va, mou. Mentre que l'altre va tota una tira. A no ser que se'n vagi a llum. Molt bé. De records que t'aporten l'haver... I una altra cosa. I el sonido és més perfecte, el digital, que l'analògic. L'analògic, potser la banda, que saps que és fotografia, la banda sonora és fotografia. No, després la van canviar. Bueno, jo estic parlant de la meva època. Jo estic parlant de la meva època. Fins als anys 70, 80 i pico. La banda sonora és fotografia i si estàs ratllat sentim un soroll, un soroll de les ratlletes que porta. Perquè la banda sonora treballa en una cèl·lula òptica. Entonces, según la sombra que faig a la cèl·lula, pues fa el sonido. Si n'hi ha ratlletes, pues fa interferència. I dins n'hi ha unes sombres que no són reals. Entonces fan la perfecció del sonido, el digital, millor que el l'analògic d'antes. Digue-me. No, si sents certa nostàlgia a l'hora de recordar els temps teus quan eres projeccionista i creus també, a part d'aquesta pregunta, vull dir jo, que se sent la mateixa passió a l'hora d'anar a veure al cine, els espectadors, avui en dia com abans? Si és com a espectador, és igual, perquè estàs assentat en una butaca i veus la pel·lícula, com un altre que no ho entén, la veus. Sí que el dos comptes, com antes, els fallos que hi havia despiquetxar, no? Ara ja dic que tot va perfecte, el digital. Si és com a operador de cine, a mi m'agradava més antes perquè sentia el sonor de la màquina, el triqui-traqui de la màquina, el muntatge com a operador de cine. La prova està que jo ara tinc unes màquines de Super 8 que m'agrada a vegades posar-les per sentar-me i recordar-me d'aquella època del 35.
el ruïdo i tot el sistema de passar la pel·lícula per una màquina. Comprens? Un sistema mecànic. Mentre que ara no, ara és electrònica ni t'enteres de res. Hasta inclús claves un DVD, per exemple, el disco, el claves l'aparato DVD, ni se ruïdo, repete un botó al play y andando. Estás ahí y es que está que mira la tele. Que no sent ruïdo ni se res. El digital se pareixeria més a la televisió? Digital és igual a la televisió. Digital és a la televisió. Encara en els projectors digitals, com el que tinc jo ahir, que sents algun el ruido del ventilador de refrigeració per la làmpara. Que si no existira la calor de la lámpara, pues estaríem mirant la tele, no sents res. Sents més el ruido que fan pel carrer o algú que està prenent de casa que res, perquè no sents res. La televisió no sents res, un ruido, res. Molt bé. Pues res, crec que és una labor molt gran la feina que ha fet un projeccionista durant tots els anys que el cine ha sigut analògic i era un poquet reivindicar pues, aquest ofici que d'alguna manera l'han desplaçat a l'olvido més trist que puga tindre el cine. Això és l'adelant, el progrés. El progrés du certes coses que poden ser bones i certes males. Pues mira, lleva feina, perquè antes teníem por lo menos 2 operadors en la cabina, que era lo normal, era la llei eran 2 operadors, por lo menos el ayudante y el operador. El ayudante tenía el carnet de ayudante, el operador tenía el carnet de operador, perquè estaves treballant en un materials que valia molt diners, la pel·lícula valia molt diners, una còpia. Entonces tu tenies en les mans, molts diners, un compromís de molts diners. No pots donar a una persona que no ho entenga Era una professió. Exacte, era una professió. Entonces tenies una responsabilitat molt gran, perquè una còpia valia molts diners. Agarra tu uno que un xapusser que no sap de què va, posa ahí i no te da compte i està ratllant tota la pel·lícula, perquè potser no neteja bé la ventanilla i s'acaba dins un tros de pel·lícula, un tros d'una madereta, un ferret o algo que ha caigut ahí i va fent tota la pel·lícula ratllar i tu no dones compte perquè tu estàs projectant bé, però quan passa, si la part està una vegada passada la ventanilla, el problema és que estàs ratllant tota la pel·lícula i tu estàs mirant la pel·lícula bé i entonces quan t'has de fer l'altra volta va haver una ratlla al mig i és de la projecció antes que n'hi veia algo raro. Tens que netejar bé la ventanilla i tots els rodillos del projector. O sigui que és una cosa delicada, no estàs treballant en qualque cosa. Són bobines que val un dineral. Pues moltes gràcies, Antonio Pomar, per la teua aportació al documental i espero que continues tan apassionat al cine. Jo hasta ara ja m'agrada el cine. Ja dic, tinc hasta un cine de casa.